Esteve Anglada i represento en l'empresa de carns i embotits de Collfred. La nostra missió amb tot això és que venim d'orígens de pagès. La nostra família de tota la vida ha fet de pagès, criant bestiar, principalment vaca i ovella de carn. I des de fa una colla d'anys, l'any 92, també davant d'una crisi que hi va haver en el sistema, en el sector ramader, vam veure la necessitat de començar a explorar noves alternatives perquè el tema del bestiar anava bastant malament. Ens havíem de refiar només dels preus de mercat. En aquell moment varen caure en picat i molts ramaders es van veure abocats a haver de plegar. I nosaltres, per no caure també en aquest mateix parany, ja que, com diem, venim de família de ramaders de tota la vida, vam intentar buscar una altra sortida, i la nostra sortida, o la nostra proposta en aquell moment, va ser el fet de buscar una feina alternativa, diguem, que ens ajudés a tirar endavant tot el tema de la ramaderia. En aquell moment ens va semblar positiu el fet de tirar endavant la matança del porc que fèiem, o que normalment feien a totes les cases de pagès, d'intentar posar-ho en marxa i fer-ho d'una manera més comercial, per dir-ho d'una manera, ja que nosaltres matàvem porc durant l'hivern i un parell i tres de vegades l'any, per nosaltres mateix, pel gasto de la família, diguem, i ens va semblar un bon motiu, ja que els productes ens sortien bé i la gent els valorava, de fer-ho ja en plan més empresarial, per dir-ho d'una manera, ja per guanyar-nos la vida. Ens vam dedicar a fer això, a matar porc, però a partir d'aquí vam haver de construir, diguem, tot el que hi ha a darrere del producte, per dir-ho d'una manera. Una cosa és fer aquest producte una vegada o dues l'any o tres, i l'altra cosa és fer-ho ja de manera seguida, cada setmana, cada mes, durant tot l'any, i això comporta tota una mena de problemàtiques afegides que potser si només ho fas un cop no és tant. Tot i així ho vam tirar endavant i durant aquests anys hem aconseguit el nostre principal objectiu, que era arribar al client final a través de diferents maneres. Primer va ser a través de botigues pròpies, de les quals ara en tenim 3, en la zona de la comarca d'Osona, en els pobles de Vic, Sant Quirze de Besora i Tona, i l'obrador, diguem, allà on elaborem tots els productes i on tenim també les cases de pagès amb la ramaderia, que és a Vidrà. Aquí tenim l'obrador central, per dir d'una manera, que és allà on elaborem tots els productes, que més tard venem també a les nostres botigues. Els problemes que ens hem trobat durant aquests anys són variats, des de luego, però potser una mica més és el fet de fer-se o de donar a conèixer la gran diferència que hi ha entre els productes elaborats de manera artesanal, com fem nosaltres, perquè nosaltres comencem des de la cria del bestiar, o sigui, nosaltres veiem néixer tot el nostre bestiar, el criem i l'alimentem, sigui de manera directa o a través de gent que també treballa amb nosaltres en aquest mateix sentit, i fer arribar aquest producte en el consumidor final. I clar, aquí la gran feina que hi ha és explicar tot això, que la gran majoria de gent quan compra un producte no sap ni la procedència, no sap el que ha menjat, i bàsicament no té l'opció de poder triar o de poder escollir el producte que s'està menjant amb totes les conseqüències, perquè pensem que l'alimentació diguem que és la base principal de la nostra vida. Llavors és molt important poder conèixer d'una manera clara
la procedència i de la manera que s'ha criat i que s'ha elaborat els productes que ens mengem. Introduir també tot el tema de les noves tecnologies en aquest sentit. O sigui, fins ara, per donar-ho a conèixer, doncs ho hem donat a conèixer de manera més sectorial, diguem, en el nostre àmbit més reduït d'actuació. En les nostres botigues, doncs, la gent que despatxa aquesta carn, que ven aquests nostres productes, doncs també la seva feina, a part de vendre'ls, és explicar en el consumidor les propietats, la manera que s'ha arribat a tenir aquest producte que diem que és diferent. Però també, a partir d'ara, un dels nostres reptes és aquest, fer servir aquestes noves tecnologies per arribar encara a més gent i poder-los fer saber que tenen més opcions a part de les que ja coneixen.